L'Alba Campdepadrós ha estat la guanyadora del concurs de cartells de la Fira de Sant Isidre. El cartell ha estat escollit el guanyador entre més d'una vintena d'obres. Quise poner el mapa de Viladecans y de ahí que salieran todas las entidades para que se plasmaran en el cartel. Y han algunos muy chulos también, pero bueno, la gente de clase ya me lo decía, aunque yo creo que también habían posibilidades de que ganaran otros. Jo crec que ha estat una excel·lent participació dels alumnes de l'Institut Mestres, que tenien una feina complicada perquè aquest cartell, al tindre la representació dels comerciants, dels pagesos, de les entitats, és un cartell que ha de representar moltes coses i per tant té moltes dificultats. I jo crec que han sabut reflectir molt bé el que es pretenia, han fet propostes molt imaginatives, molt maques, d'una qualitat molt bona i crec que també que els que han quedat primers indubtablement són cartells de molta qualitat. La guanyadora, a més, rebrà un xec regal per compres als establiments de la xarxa comercial valorat en 250 euros.